Hola, com esteu? En aquest vídeo us ensenyaré a com programar l'enviament d'un correu electrònic i també diferents opcions per incloure destinataris a l'hora d'enviar un correu. Sabeu que per enviar un correu a destinataris allà on han d'escriure l'adreça de correu de la persona o entitat allà on volem enviar el correu. Per exemple, jo vull enviar un correu a mi mateix, pos Ramon Caigles, d'acord? Però també vull posar en còpia a algú i podríeu dir, per què no ho posam aquí? Perquè no vull que sigui destinatari, simplement que sigui en còpia perquè pugui veure o fer un seguiment de tot un fil de correus. Per exemple, pos un altre correu que sigui meu de Gmail, d'acord? I podria posar un altre correu electrònic amb còpia oculta que cap d'aquests dos sabrà que l'ha rebut aquesta tercera persona, d'acord? I doncs jo aquí puc posar rquegles UOC, el correu de l'UOC, d'acord? I així tinc una persona que està oculta per als altres dos, aquest que és el destinatari i aquest que està en còpia per poder llegir i visualitzar el que diuen l'emissor i l'altre destinatari. A l'hora de fer una programació d'enviament és que ja ho tenc a punt, però no vull que surti ara aquest correu, vull que surti, per exemple, demà de matí. Pitjo aquí, programa l'enviament i aquí me surt com una mica de calendari. Me dona per defecte tres opcions, demà de matí a les 8, demà a l'hora baixa a la 1, tal. I si cap d'aquestes m'interessa, jo puc triar data i hora en concret en un futur. Per exemple, puc triar que sigui d'aquí una setmana, en aquesta hora no, vull que sigui a les 17 hores, per tant, d'aquí una setmana a les 17 hores, això quedarà gravat. I fixeu-vos que me queda dins la safata de programats i estarà aquí, romandrà aquí en aquesta safata fins d'aquí una setmana, que faltarà perquè s'acompleixi el termini per a ser enviat. D'acord? Molt bé, moltes gràcies. Adeu.